Farmamundi declara que necessita reclutar más superhéroes. Marta Belenguer, actriz y superheroína. Julio Domínguez, farmacéutico y superhéroe. ¿Estás preparado para salvar vidas? Tú puedes ser un superhéroe, Farmamundi. La cosa va començar d'una manera informal. Nosaltres coneixem a l'Arturo Valls i a la Marta Belenguer, que són dos, dos un presentador i artista conegut i una, una actriu molt coneguda i aleshores un dia parlant amb ells ens van dir Escolta'm, el que esteu fent la gent no ho sap o no arriba a la gent i nosaltres vam dir, bueno, nosaltres som una onègia molt tècnica que dins del nostre ram tothom la coneix i que a més a més eh, eh, creiem que ho estem fent força bé i estem molt, molt valorats i no? diu, pel, pel, pel... Sí, però el gran públic no, això no ho coneix i nosaltres vam dir, bueno, pues, com ho podem fer això d'aquí? Voleu que us ajudem? I nosaltres vam dir, bueno, bé, vosaltres mateixos. És que el que esteu fent, moltes vegades, eh, sense que la gent ho sàpigui, hi ha gent que està treballant a països en vies de desenvolupament i, i, i estan fent una feina com uns petits héroes. I aleshores van dir, bueno, pues, a partir d'aquí va néixer aquesta idea de buscar més superhéroes. I aleshores ells ens van presentar a aquesta, a aquest, a aquest projecte, no?, i, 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 i ells una mica s'ho van a tot, perquè la veritat és que nosaltres som professionals i, no, i tampoc en sabem massa d'aquestes coses. I la veritat és que volíem que fos una cosa divertida, però a la vegada que arribés a la gent, a tot tipus de públic, i la veritat és que està tenint molt èxit, sí. Hem començat ara, però la veritat és que, eh, Facebook, Twitter, eh, totes les xarxes i, i moltíssima gent ens està trucant i, i s'està adherint a la campanya, no? s'està s'està fent sòcia i, i, i estan molt contents. Sí. Un terç de la població mundial no tingui accés en els medicaments en el segle XXI és una situació que és dolenta. I no estem parlant de medicaments sofisticats, estem parlant de medicaments essencials. Aleshores, és una cosa que ens la tenim que plantejar, sobretot als països occidentals, del que està passant i per què està passant. Què passa? Que nosaltres fins ara hem estat treballant en països en vies de desenvolupament, que és cert totes aquestes xifres que tu estàs dient, però és que ara fins i tot el problema el tenim aquí, perquè aquí vosaltres sabeu que degut a les retallades i degut a la, a la falta de, de diners hi ha, molt, hi ha molts medicaments que costen que estiguin a l'abast de la gent. Aleshores, això d'aquí ha estat un problema que molta gent d'aquí, que quan parlaves de països en vies de, de desenvolupament possiblement no en feien tant cas, ara el fan. Nosaltres parlem de l'accés a medicaments essencials, vull dir, a l'ABC de la medicació. I, I quan es parla d'això d'aquí s'engloben també les vacunes aquí dintre. No? Estem parlant d'això, eh? Nosaltres vam començar aprofitant fa molts anys els medicaments que ens sobraven a les farmàcies. Això d'aquí va ser el nostre inici. Eh, Aleshores, els classificàvem, els, els, els intent... però al final l'Organització Mundial de la Salut ens va, donar, ens va donar un toque i ens va dir que això no podia ser que els països en vies de desenvolupament tenien que tenir exactament els mateixos medicaments que tenim nosaltres, no tenien que, que anar amb les nostres obres. Nosaltres això ho vam entendre i aleshores vam tenir un canvi totalment radical eh, i nosaltres ara estem treballant amb medicaments eh, eh, genèrics fabricats expressament per nosaltres i d'altíssima qualitat. Nosaltres som aproximadament uns 5.000 i escaig de socis, gairebé la majoria són farmacèutics i, i, ara, i fins ara tampoc volíem ampliar a molts socis perquè volíem una cosa molt tècnica però la societat civil ens està demanant d'entrar i els hi estem obrint eh, les portes perquè entren amb nosaltres i encantats que siguin. Nosaltres el que volem és que tothom tingui les mateixes oportunitats en quant a medicaments i material sanitari arreu del món.